és el taller de risoteràpia del nou casal de gent gran de Sant Genís, un dels primers que es duen a terme en aquest equipament llargament reivindicat en un dels barris més envellits de la ciutat. El 28% de la població té més de 65 anys. De moment, les activitats que s'ofereixen són les mateixes que es feien fins ara al centre cívic Casa Groga, situat a pocs metres. Per exemple, el taller de Tai Chi. A partir d'ara, l'objectiu dels responsables és programar noves activitats amb les propostes que els arriben de voluntaris, veïns del barri que posen els seus coneixements al servei de la gent gran de la zona. Ampliant sobretot amb els voluntaris. Amb els voluntaris és l'eix principal que volem proposar des d'aquí del casal, perquè així doncs, bueno, la gent té molta més oferta. L'Associació de Veïns del Barri ha participat en la configuració de l'espai que està obert al públic des del setembre. Des d'aleshores té més de 300 usuaris. I aquesta és la meva senyora.